On has estat? He estat a la Universitat París 3, Nouvelle-Sorbonne. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? El meu objectiu han estat aportar a la Universitat Pompeu Fabra una nova expectativa d'inserció professional tant dels màsters com dels graus. Així mateix, crear una nova unitat d'inserció professional dins de la futura UCA de comunicació i també conèixer el funcionament dels convenis de pràctiques d'aquesta universitat. Com vas preparar la teva estada? Vaig preparar la meva estada enviant diferents correus a diferents universitats de l'estat de França. Van contestar finalment de la Sorbona i vaig estar contactant amb la persona que em va contactar per mitjans de correus electrònics i amb ell va fer tot el pla de treball posterior. També em va anar molt bé parlar amb les antigues companyes que van fer l'estada l'any passat, concretament caps de secretaria, relacionant amb totes les dubtes que podíem tenir de preparar el pla de treball. Així mateix, també vaig parlar amb el Servei de Relacions Internacionals aquí de la universitat nostra i del Servei de Carreres Professionals per poder establir uns objectius estratègics relacionats amb el tema de la inserció professional, que era el meu projecte que desenvoluparia la Universitat de la Sorbona. Quines activitats de l'estada destacaries? Aquesta estada ha estat molt interessant per mi perquè m'ha permetre fer una immersió lingüística. Així mateix destacaria les entrevistes que vaig tenir amb els diferents serveis que vaig interactuar a la universitat, com per exemple el Servei de Relacions Internacionals, que vaig parlar de tot el tema de les pràctiques Erasmus, i també amb el Servei d'Inserció Professional, que vaig parlar amb tot el tema de les pràctiques d'estades dels estudiants de comunicació. També destacaria la importància que em van convidar a una reunió molt important que ells van organitzar a nivell de facultat i departament sobre la fusió que organitzaran de diferents universitats. Què és el que més t'ha sorprès? M'ha sorprès la gran quantitat d'estudiants estrangers extracomunitaris que té aquesta universitat. Gairebé uns 5.000 estudiants. Utilitzen un sistema de l'estat francès que es diu Campus France, que seria molt interessant d'aplicar a la Universitat Pompeu Fabra. Així mateix, m'ha sorprès la gran quantitat d'empreses que tenen pràctiques als estudiants al llarg de tot el món. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Tenir molt clar quins són els objectius que vals a fer aquesta estada. Així mateix, tenir molt clar el pla de treball i planificar-lo amb l'altra universitat. De totes maneres, tenir oberta la ment per possibles expectatives que et puguin sorgir dintre de l'estada i poder-les intercalar amb les teves activitats dintre el pla de treball.